D'acord amb l'article 75.7 de la llei 7.1985 de 2 d'abril reguladora de les bases de règim local, es fa saber als assistents que tots els regidors electes han efectuat la declaració d'interessos. Bé, abans fer promesa o jurament del càrrec de regidor o regidora d'aquest Ajuntament, hem de preguntar als regidors electes si estan sotmesos a alguna causa d'incompatibilitat. No sent així, doncs, anem a la cerimònia prèvia a la constitució d'aquest nou Ajuntament amb la presa de promesa o jurament de l'acte de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí, que és un moment especialment, penso que el motiu perquè materialitza d'alguna manera la voluntat dels vilanovins i vilanovins expressada el 22 de maig passat. Cridarem, en aquest cas, els membres electes d'aquest Ajuntament per ordre alfabètic i vostès han de prometre o jurar segons la fórmula que llegirem en cada cas. El senyor Sergi Balcells i Martí. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut de l'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Prometo. La medalla que se devuelve después. No, es para ti ya. O tú tienes un montón, ¿no? No, yo eso no las tengo. La he perdido el mejor. Senyor John, No la tengo. Joder, por eso no recuerdo. jureu o prometeu per la vostra consciència i honor Sí, sí. complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat? Prometo que faré fer legal. Invertido legal. Es un mundo. El senyor Xavier Bermúdez López. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Prometo per fer legal. Una vez dije, sin imperativo legal, prometo. Con conformes. El senyor Antoni Bernal Fones. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor guardar i fer guardar Vas viendo las cosas. complir fidelment, perdó, amb les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí, guardar i fer guardar la Constitució amb lleialtat al rei i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Sí, prometo. El senyor Joan Carles Bernaldez Domínguez. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-del-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Prometo per fer legal. Ya hay 3 imperativos legales. Juan Manuel Milanes Alonso.
prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-Camí, lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a normes fonamentals de l'Estat i l'Estatut d'autonomia, perdó. Prometo. Josefa Rodolf i Monsó. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vilanova-Camí, lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Esther Conchillo Apalcaire. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de regidora de l'Ajuntament de Vilanova-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Ho prometo. Francina de Paula Barró i Castellcó. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment amb les obligacions de regidora de l'Ajuntament de Vilanova-Camí, lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Per mi un legal ho prometo. 4. Vanessa González. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vilanova-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Santa llista de llibre. Prometo. Senyor Camilo Grados Galán. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Imperativo legal a medias. La Constitución sí y el Estatuto no. Claro. ¿A que no? ¿A que no? A mí el Estatuto me la suda. Sí, pues hace unos cambios de unas cosas a otras que te cagas. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-Camí amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat.
pero la tiene pequeña, la tiene dura. El senyor Antonio Sánchez García. Jureu o prometeu per la vostra consciència que no complir fidelment les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Vilanova-Camí, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Eso juro. La senyora Marta Trullols Rodríguez. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment amb les obligacions de regidora de l'Ajuntament de Vilanova-Camí, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat. Solamente hay uno juro. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir totalment les obligacions del càrrec de regidor amb la lleialtat del rei, guardar i fer guardar la Constitució